doncs si no vam canviar la tele 3, home, la tele 3. La tele 3, la nostra. La tele 3. Ara diu que la tancaran, no diu Oi, que és guapo aquest noi, eh? Això. Va. Ja. Ara qui pensa? Em sembla que en tinc 15 jo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 23, 24... No! No va dir això a mi, eh? Em sembla que te'n faltava una a tu i una a tu. Trobo malament, no? Ara és el nostre moment, eh? Ens podríem desfer d'ella. La socorrem o la deixem aquí? Nana! Saps què passa? Que això de... Verge Santa, que se n'ha caigut. Vine, Maribel, vine, li farem la maniobra de Heimlich aquesta. Vine. S'ha desmaiat. No ens havia passat mai això aquí a casa nostra i ara què farem? Maribel, maca! Què? Reacciona o no? Vine, Teresa. Aquestes ametlles estan... Em sembla que haurem de trucar al passades. 112. Truquem. Nana, el boca a boca, vine. Va, aixeca't, home. Aixeca't. Aquí? TCI? Aixeca't. Siento No surts a la càmera si no t'aixeques. Ja ho sé que és cap d'any. Ja. Tenim aquí... Ai, calla, que ha ressuscitat. No passa res. Maribel, maca! No, Bon any! Bon any! Sort en tinc de vosaltres que m'heu Bon any a tothom. Sigueu perquè si no, no. De vegades, quan un es troba malament, se l'ha de deixar que reaccioni ell sol, perquè a vegades encara és pitjores. Que sí, ho empitjores, això. Fenyo, què? Què demanem per l'any nou? Són tan maques aquestes meves germanes, és el millor regal que em podia fer el Nadal, eh? Us estic important, eh? Ara hem d'anar a dormir, que és molt tard. Ai, sí. Home, ens quedem a veure la programació de la noche. Ja que pots anar, que és molt tard. Uita, aquesta ja ronca. Saps què? Si la Abans deixem... d'anar a dormir, un plàtan va molt bé. Potàssium va bé per les celles. Per la ceia? Sí. Espera, passa-te'l una mica. No. Per la ceia. Tu, aquesta ja ronca. Nena, que hem d'anar a fer a ballar al pavelló. Maribel, vés-te cap a casa, va, que És que vés-te, jo va. deixo aquí sola. Vés-te, va. no. Vés. Però si en Emilio ha quedat amb els seus amics... Vés, crec, que ja és tard, volem anar a dormir, home, com que hem de dir això. Tu va, vés-te, no, home. M'ennueguen amb el raïm. Adéu, Maribel, bon any, eh? I totes eren germanes. Vinga, anem. Ai, sí, em sembla que estic ben marejada amb aquesta rata fia que m'he begut abans de sopar. El que t'has de menjar és un plàtan, nana, que el potassi va molt bé per les celles. Ah, sí? I per les plantes dels peus. Doncs vaig a penjar-me un plàtano i dues mandarines, perquè va més acompanyat. Tanca la tela, que jo ja vull anar a dormir també, tanca la tela. Tenco. Au, adéu, bona. Bon any. Mireu el vídeo, subscriviu-vos, home, subscriu-te que és molt Vas al fàcil. YouTube, Sí. les tietes de la Serpentina, i després te'n vas allà, te veus una campaneta allà i te toques. I subscriure, ja Subscriure-te, està, és molt fàcil. Adéu. Si no ho saps fer, li dius a aquesta canalla de casa que de tecnologia hi entenen molt. Adéu, fins la Apa, setmana que adiós. ve.